Què tal? Som dijous 9 d'octubre. Sigueu benvinguts a l'Infopodcast. L'Infopodcast del 9-9, amb Miquel Giol. Miquel R, què tal? Benvingut. Bon dia. Avui parlem de fomentar la lectura infantil i juvenil. Doncs sí, perquè aquest cap de setmana Vic tornarà a ser escenari del Flick Festival, un projecte cultural que promou l'associació Tantàgora amb l'objectiu de fomentar el gust per la lectura i l'hàbit lector entre infants i joves. La iniciativa, que ha tingut rèpliques en altres ciutats de l'Estat, celebra enguany el 15è aniversari. A Vic serà la 8a edició que hi fa parada. La programació recupera la proposta familiar adreçada a nens i nenes a partir de 7 anys i a les seves famílies. La sessió, però, es trasllada a la Biblioteca Pilarín Vallès en lloc del casino, com en anteriors edicions. La cita serà dissabte, de les 10 del matí a la 1 del migdia, amb una programació entre lúdica, creativa i literària. L'accés és gratuït. Tot això, Miquel, orientat cap a l'ensenyament i l'educació. Seria l'altre focus del Flick Festival, adreçat a mestres i a futurs mestres. Així, d'una banda, aquest divendres s'ha convocat una xerrada a la Universitat de Vic, això adreçada a estudiants universitaris de Magisteri, i l'any demà dissabte una matinal formativa, ara sí, al Casino de Vic, amb tallers i activitats destinades a mestres en actiu i que ja compta amb una 50a de mestres inscrits. En paral·lel, el Flick Escola proposa acostar la literatura i les arts a infants i docents. Ho farà a través de l'espectacle de petit format La gent de la meva escala, una producció de Tantàgora basada en un llibre homònim escrit per Roser Ros. S'espera que arribi a 1 miler d'escolars d'Osona. Doncs això, amb 15 anys de trajectòria, el Flick Festival ja ha passat per les ciutats de Barcelona, Madrid, Vic, Ribes de Freser i Galapagar. Carai. I ha aconseguit sumar més de 70.000 assistents. Déu-n'hi-do. Va, Miquel, i per acabar l'Infopodcast d'aquest dijous, cap on anem? Durant tota aquesta setmana s'està celebrant a Vic el Festival Protesta, amb la projecció de 35 films, però també amb moltes activitats paral·leles. Aquest dijous, per exemple, a partir de les 7 de la tarda a l'Espai ETC, Marc Serrats, Clara Gallardo i Guillem Camós protagonitzaran un podcast en directe en què analitzaran algunes de les teories conspiranoiques que acostuma a fomentar l'extrema dreta. Carai, que interessant. Doncs va, ens ho apuntem a l'agenda. Moltes gràcies, Miquel R. Nosaltres i tornem demà. Que vagi bé. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.